Bon dia, meninos. Bon dia, menines. Estem a Lió, a una petita casa que ahir no us vam ensenyar gaire, que és la casa d'una senyora que es diu Paula, que és psicoanalista, que ens està començant a caure... Ho hem deduït pels llibres que té. Té molt Freud, té molta psicoanàlisi. molta I tenim per aquí una companya de pis, està molt gorda, i no para de demanar-nos menjar tota l'estona. I avui m'he llevat amb la intuïció que li he dit a la Laura. Laura, avui ens trobarem a la Rosalía. Jo sempre em fio de les intuïcions del Guillem. Crec que avui és el dia. Ahir em vas explicar una cosa que em va impactar molt. Aguanta, que la gent... Retenció d'audiència, no ho diguis encara. Si et quedes fins al final del vídeo... Ho sabràs. No, que vas dir que tu, sovint, quan penses en alguna cosa grandiosa o quan et connectes amb alguna extraordinari, és perquè ho aconseguiràs. No és aquesta energia. Sí. I quina és? Perquè jo el que et deia ahir és que hi ha dies... O sigui, que he après a connectar amb una energia quan vaig a fer una cosa important que em fa sentir molt gran, que em fa sentir igual que tothom, que em fa I sentir... avui no és. I avui no és això. Avui m'he llevat amb una intuïció, amb una petita intuïció. Però va, connectem si vols amb aquesta energia després. Aquests petits shots d'ametller són una meravella i jo estaria tot el dia prenent això. Sí, el ginger shot sí. Vaig a provar els cors de fruita que te n'has pren a casa Ai, teva. sí. T'agrada el coco? Sí, però no m'apassiona tampoc. És que el coco és difícil de digerir. Sí, està molt bo. Com que avui és diumenge, què farem? Una mica de mercat. Hem de fer mercat vintage. I a mi m'agradaria quedar amb un amic de la Laura, de la cosina de la Laura, que està molt a prop, realment molt a prop de la Rosalía. L'editor s'enfadarà amb tu pel so. Ai, és que no sé, per això no ho poso a taula. Creus que aconseguirem que ens farà cas? Aviam, m'han dit que odia les entrevistes, odia tot això i crec que estarà assajant. D'apretar potser una mica més? Voy a apretar. Vista t'ha deixat. Clar, us penseu que és molt fàcil. No és fàcil trobar gent que et vulgui fer cas de l'entorn creatiu de la Rosalía i menys tan a prop del seu concert. És molt fàcil tenir cara i ser descarat. Jo sóc molt. Crec que ho saben. Però, clar, és molt difícil accedeixin a fer això. Què opines del cabell avui? Molt bé. Sí? Sí, estàs millorant. És pel vent, també. Bueno, hem vingut aquí al Gran Hotel Dieu, que segons la nostra, la Paula, segons la Paula, que és la del nostre pis, diu que la Rosalía es queda aquí. A veure, deixa'm dir-te, això és un centre comercial, la Rosalía no es queda ni loca. Tu tens la teoria que hi ha un altre hotel on sí que es queda i creiem que es quedarà més aviat allà. I si no, pot ser que es quedi al lloc on es fa el concert, que és com a 30 minuts d'aquí. T'has respost sí, aquell senyor? No m'ha respost. I estàs insistint? Ara ho faré. Avui explotarem la Laura, que vam parlar ahir la nit. Farem un petit show talent amb la Laura aquesta tarda. Ha de tenir una temàtica, perquè a mi el que passa és que si no es parla d'una temàtica En concret, vale. doncs no me la puc preparar o no em poden venir les idees. M'has de dir, Vale. parlem sobre la classe. I llavors comença a pensar tu. Vale, i després fas el show. I creieu que la Laura s'ha d'obrir un canal de YouTube? Jo no puc parar d'insistir, jo no li puc insistir més. S'ha acabat la missa. Nosaltres som creients, que ho sapigueu. Els dos som creients, hem anat junts a més d'una església ja. Ens agrada anar a agrair, sobretot a agrair. Agrair, sempre s'ha d'anar a agrair. Ho has d'agrair tota la vida, tot, inclús la desgràcia l'has d'agrair. Quan toques fons és quan aprens, quan estàs a baix. Em pots tornar a impulsar des del fons, va? Com un au, Jo em sento molt representat per un au fènix. Això la tinc de foto de perfil de WhatsApp. Si tens una posta de sol, no? Però és un edifici de Barcelona que està a Passeig de Gràcia i que té a dalt de tot un au fènix. I està tot el cel vermell i penso, aquest sóc jo. Tu? Amb un lleó. Amb un lleonet. Amb un lleó. Bon dia, meninos. Estem al Mercat de Lió, a la vora del riu Ron, o Ren, com es diu? No sabem. Tenim un senyor francès per excel·lència, menjant ostres i vi blanc. Hi ha res millor que això? Mira l'elegància que té. Tenen molt d'estil, he de dir. No sé, és que els francesos en general tenen molta classe i molt d'estil. Jo flipo. És igual on vagis de França, és que són així els francesos. Aquest concepte de mercat al costat del riu, el diumenge... Està molt bé. Això es troba a faltar. Culturalment estem perdent uns valors. Ja es veu que
tota la verdura, la fruita, És ben tot, fresca. és de pagesos. Sí, clar. Home, mira la lluita dels pagesos a França, com ho feien. Són batalleros, els francesos m'encanten. Hem d'aprendre Hem d'ells. d'aprendre molt. Olivetes petites. T'agrada a tu la llengua? La llengua? No. Però veus, però està bé, perquè respecten la cultura local, amb molt producte local, però també s'han adaptat a cultures com la síria o libanesa, perquè Ahí hi ha hi havia paradetes molts, sí. d'aquest tipus de menjars. És que és magnífic, és que donen ganes de viure en un lloc així, eh? A mi ganes de viure? Sí, que tinguis això els diumenges, a mi m'encanta. Jo vull viure al costat d'un lloc així, que pugui anar els diumenges al mercat. I compra tothom, no t'has fixat que compren? Sí, la gent des està de venint a joves, comprar, des d'avis, una cosa que és cultural ja quasi. I això és una cosa que hem perdut. Bueno, no, ma mare cada diumenge va al mercat a comprar, eh? L'únic és Qui que va? Tu vas? Ma mare. És que ta mare és molt sàvia. És veritat que no és el mateix venir a comprar aquí a l'aire lliure, al costat del riu, amb el sol, la gent i tal, que un mercat tancat. No ens donen espais per fer mercats. Ens n'hem d'anar a la muntanya o als pobles. Hem decidit anar a una petita boulangerie i Boníssima. això és el que ens hem comprat. Cua total, eh? Total. Perquè hi ha una cua quilomètrica aquí que no vegis. Sí, ens està passant que jo sempre criticava la gent que fa cues per fer cua, perquè la gent fa això molt, però és que m'està passant. Ara hi estic enganxant. És que veus una cua i dius, què hi ha allà, què hi ha? A veure, què has agafat tu? Mira, jo he He agafat agafat un rollon, una cosa que té com una mica de xocolata. un rolón també, però com que no hi havia de xocolata me l'he agafat normal. De xocolata i maracuyà. És que el teu és mus, una guarrada. És que li agrada molt el dolç, a aquesta nena. Va, fem tastes? Sí, fes queixalada. Fot-li queixalada, nen. Quina guarrada. T'has desfet la boca, eh? Boca desfigurada ja, per tot el dia. Bo? Vaig a provar el meu. De petit vaig cometre un error i amb una noia que era... La noia aquella que et vaig explicar que érem molt amics. Érem molt amics, la liàvem sempre junts, estàvem sempre junts i un dia se'ns va il·luminar als 14 o així i ens vam decidir cremar-nos els dos. Ja ho Fer-nos he una vist, marca. t'ho volia preguntar, dic, què fa aquest animal? I ens vam creuar, mira. I ella també ho té? I ho tenim els dos, sí. Tu calla, no em pots parlar així amb la boca així, però de xocolata. No la tinc ja. És que Sí, no, ho veig. mira, fins aquí t'arriba. Ets, m'has d'ajudar. Com t'ajudo? És que no ens han posat tovallons. Mira, jo sort que he agafat tovallons abans. ASMR. Buah, més cua faria. A veure, de fet, em m'aixeco i em poso la cua només per... Està farcit o no? No, és com un croissant, però amb diferent forma. Saps que estic molt content de no haver-nos trobat catalans, tio. Saps allò que estàs viatjant i et trobes un grup de catalans? No puc. I sempre és una família, i criden molt, i et segueixen. Ai, sí. Ai, mira, està bé això. Tio, m'està guanyant, Elio. Està guanyant punts. Tio, perquè és xulíssim això, aquesta zona. A mi m'encanta. Mira aquesta petita... Mira allò, mira cap allà. No t'està guanyant a tu. Què ens han portat aquí? Ai, una sopa de ceba que està tremenda. L'has de provar, és molt bona. Hem vingut a un petit restaurant lionès i li han fet una... Cuina tradicional lionesa, boníssima, boníssima. Ella s'ha demanat una sopa d'oignon. Està molt infravalorada, no la cuinem pas a casa i és tan fàcil de fer, una sopa de ceba. Et dic una cosa, el Velódromo la fa molt bona. Ah, sí? Molt. Doncs m'hi portes. I jo m'he demanat un petit pollastre perquè diu aquesta que necessito proteïna. Necessita proteïna. Aquest nen necessita menjar. No Necessito menja mai. menjar. Li he fet la dieta Brad Pitt Sí. per posar-me com un Què toro. era la dieta Brad Pitt? Pollo i arroz. Pollo i arroz. Tot el dia, pollo i I arroz. entrenar cada dia per estar com el Brad Pitt abans de Calistènia, Troia. Has de fer calistènia, tu. Se't quedi un cos de jamón. Veus probabilitats de... Quines probabilitats creus que tenim d'anar al concert de la Rosalia? Un 10, tot és esperit, tot és aura, tot està aquí dintre. Us hem de dir que estem És la contactant ja llei amb de una persona. l'atracció. Jo tot el que vull ho atraic i ho I ho aconsegueixo. aconseguim. I tu també ets una mica així. És una crida a pensar més així, pensar amb abundància. Jo estic fascinada amb aquest concepte, amb la ment abundant, tot abundant i tot arriba. Això les nenes ja portem Ja fa anys que ho fa sabeu. anys, amb el journaling i tal, que escrivíem. Te'n recordes quan estava de moda? Tu saps allò d'escriure com 10 vegades cada Sí, dia? sí, sí. Això elevat a manifestar-ho. T'he d'ensenyar la meva llibreteta, Ah, després. sí, això m'ho has d'ensenyar, la portes Després aquí. ensenyem a la llibreteta que els agradarà Ens molt sentem també a a ells. la vora del riu i ho fem. El tema és que estem parlant ja amb una noia que té dues entrades i hi ha probabilitats de que ens les doni. Pagant un preu, però va, a menjar. Hem trobat clarament la part guai de la ciutat, que és a la vora del riu, com sempre les parts guais de les ciutats, on està tota la gent jove, tota la gent guapa i tota la gent que ens interessa. Hem descobert que hi ha molt perroflauta aquí a Lió, així en general. Pots dir.
I tu l'altre dia em vas dir que Barcelona estava plena de perroflautes i la gent et va aplaudir pels comentaris. Un monument li haurien de donar a l'hora, van dir. Ho vas llegir? No. No ho vas llegir? No. És que el sol aquest et despista molt, Mira, el que hem fet molt bé i hem sigut molt intel·ligents i ens hem anat a una boulangerie, ens hem comprat una mica de pa. Acabo de dinar, però tinc gana. Mira, ens hem comprat aquest pa i com que sóc superdotat, vaig decidir portar-me una mica de fuet. On hi hagi un bon fuet. Un bon fuet. Un bon fuet. Tu estàs allà de cowboy. I a més el que m'agrada, t'agafes un fuet espatec, estiguis on estiguis, li fots queixalada amb una mica de pa o sense el pa i ja tens el dia solucionat. Ets la pera llimonera. Ens heu de dir més expressions tipus això, tipus ets la canya, ets la pera, en volem més. Les deixeu a la caixeta. A la caixeta de comentaris. Hòstia, són molt pesats, Laura. És com s'ha de ser, si no ets pesat ningú et fa cas. No hi ha res pitjor que la gent que fa veure que és interessant callant, perquè en veritat no són interessants. Ai, gent, són Només no tenen res a pedants, dir. una cosa horrorosa. I no tenen res a dir. No tenen res a dir. Fot-li queixalada. Aquest petit espatec. Aquest petit espatec. Molt bé. Hem trobat a l'hotel de la Rosalia. Està aquí dalt. A la dreta està la suite i la tenim allà fent la petita migdiada perquè s'està preparant per demà fer el concert. Hem de trobar la manera d'entrar, Laura. Com ho fem? Però on està la porta? És que està molt blindat, tio. Ha fet bé ella. És llesta. És molt difícil arribar a ella. A l'history que ha fet justificant-se, bueno, el vídeo aquell, és aquí. Mira, ho podem veure. Seguirem investigant. Bueno, nois, jo que sapigueu, quan menjo, sempre m'agrada... Mira, si no, no menjo, perquè jo odio cuinar. No és que odi cuinar, és que jo, per menjar, és que això va molt amb la ment d'abundància que jo sempre us parlo. Perquè la ment d'abundància és molt important amb tots els actes de la teva vida que fas. Per exemple, a mi m'agrada molt anar de restaurantets, ja ho sabeu. I m'agrada menjar bé, m'agrada que em cuinin i veure un plat bonic. Llavors, jo, a casa, és impossible que mengi si el plat no està ben presentat ni ben cuinat. Llavors, jo intento sempre que estigui ben presentat. Com podeu veure, mireu quin menjar. Aquest bon home us he fet un platet d'embotidets, amb una mica de pa que a mi m'agrada, una ensaladeta, amb burrata, i és fantàstic. Jo així m'ho menjo. Ai, nena, anem a veure la nostra telenovel·la. Abans d'anar a dormir la telenovel·la. I l'acabem de penjar, ja tenim 4 likes, són virals. Això ho està patant.